Èxit rotund en el primer canicross engrescat a Amposta. La jornada coincidia amb la tercera edició de la caminada solidària organitzada per l'associació Engrescats Terres de l'Ebre. Ells van ser protagonistes, bé corrent, caminant o fins i tot jugant. Gossos i propietaris es van donar cita al parc dels Cirbex per participar en aquesta diada per fer esport, però també de retrobaments entre voluntaris i adoptats. La participació ha sigut espectacular perquè ens pensàvem que el canicross, al ser la primera edició, seria escassa, uns 15 participants o així creiem, i hem tingut una participació de 39. I en la caminada també ha sigut un èxit, molta gent que ha fet el canicross ha volgut també fer la caminada i estem als voltants de 230 participants. I de fet aquest circuit ja el feien anteriorment, el Club Mountbike, però el van canviar per a fer-lo al temps de terra i no volíem deixar perdre aquest circuit que està dins el poble i pues, l'hem volgut aprofitar d'aquesta manera. Abarcar una mica més la gent, ja que també som una associació que estem en la recollida de gossos abandonats, donar també un puntet per a que la gent conegui més el que és el canicross. Actualment Engrescats acull una norantena de gossos a les seues instal·lacions, mentre que els cadells es troben en cases d'acollida fins que siguin més grans. Des de l'associació destaquen que un dels objectius que s'han marcat és conscienciar els més petits sobre la importància d'adoptar i esterilitzar. Per fer-ho organitzen xerrades educatives a les escoles.